Des d'Entorn Digital el que estem fent és una formació pràctica amb mentoria inclosa i a més presencial de lo que és el màrqueting actual, en un món tan canviant com és ara, però partint des de la base, perquè el que nosaltres no fem és fer perles d'una xarxa social a d'una altra, sinó que començant des de zero, com si fos un plano, una casa, ensenyam a fer la marca, ensenyam a pensar qui és el nostre client objectiu, quina és la nostra avantatge competitiva i tot això de manera pràctica i, el més important, presencial. Primer, el màrqueting hem d'entendre que és l'identificació de necessitats, identificar necessitats no cobertes, després donar qualitat i servei, després, evidentment, ha de ser rentable i cridar l'atenció dels mercats. Si nosaltres som capaços de fer això en un món que està permanentment actualitzant-se, què és més important? Saber cuinar un peix o aprendre a pescar? Nosaltres el que fem és que, escolta, aprendre a pescar i després canviaràs Sam perquè el riu ja no ve d'una determinada manera. Amb aquesta formació, que està pensada per gent que no estigui iniciada en el màrqueting, però que també pot servir per gent que ja ho està, el que fem és enfocar i ajudar a les empreses i els professionals a el que és enfocar, a traçar una línia i després emplear cadascun dels canals d'una manera pràctica. O sigui, nosaltres sabem que ningú serà un especialista i un expert en ads, o en SEO, o en Facebook, però sí que tindran una mica les ratjoles ben posades de lo que és la base de la casa que és la seva empresa, el seu projecte o el seu futur projecte. Realment, quan fas aquestes formacions, tot és una tongada i fas un seguiment de mentoria setmanal i de vegades diari, i hi ha postes en comú, és quan realment funciona molt millor tot aquest apartat del màrqueting i un té ben clar què he de fer per partir d'aquí, qui som i què he de fer per arribar aquí. Pensam que aquesta manera de veure el màrqueting és l'única viable, és un màrqueting pensat, mesurat i és un màrqueting, a més, on no implica vaig tocar tots els canals, no, implica vaig tocar els canals on jo arribi al meu client, on jo fidelitzi el meu client i on jo tregui més productivitat.